Bueno, Lluís, quina és la ruta d'avui? Doncs mira, ara deixarem el barri de l'Hospital de Olesa de Bonesvalls i ens anirem, enfilarem la pista de Can Grau i pel camí, si vols, pararem a la vent de l'esquerra. Perfecte. Sí? Som-hi? Vinga, anem-hi. Bueno, doncs estem aquí amb l'Avenc de l'Esquerra, déu-n'hi-do, no? Vaya forat, no? Sí, sí. Quina fundària té, això? Sembla que són 236 metres. Uh-huh. Per cert, que aquest juliol ha fet el centenari de la primera baixada i, no, encara es veuen les cordes posades. Encara estan, sí, sí. No, és una baixada important. Esquerra. Aquest pla, la cosa que està. Thank you.